Grup de treball. Hola, bon dia. Som els alumnes i les alumnes de 5è B, de primària, de l'escola Puigegut, de Manlleu. El nostre petxacutxa s'anomena Un viatge al Marroc. Els components del grup són la Charity, la Matula, la Manar, la Najima, la Calton i jo, l'Aima. Un viatge al Marroc. Vam escollir aquest tema perquè molts alumnes de la classe tenim familiars al Marroc. Trobem interessant explicar-vos la resta del grup. Per això vam fer un petit treball. Vam buscar imatges i informació per internet. Esperem que us agradi tant com a nosaltres. El Marroc. El Marroc és un estat del nord d'Àfrica. La seva capital és Rabat. Hi ha una població d'uns 31 milions d'habitants. La llengua oficial és l'àrab, tot i que hi ha un total de 11 llengües al Marroc. La religió majoritària és l'islam. Com anar-hi? Al Marroc podem anar-hi de diferents maneres, amb avió o vaixell. Necessitem tenir el passaport actualitzat i l'estada màxima legal permesa són 3 mesos. A l'hora de viatjar és recomanable fer-nos l'assegurança per si tenim algun problema. Consells per viatjar. És convenient buscar per internet les millors preus i ofertes. S'ha de tenir en compte que més antelació millors preus. Per part d'aquestes ofertes no permeten canvis de dates ni es tornen els diners si surten imprevistos. En general es pot portar fins a 20 kg d'equipatge amb vols regulars. Moneda. La moneda del Marroc s'anomena dirham, que es divideix en 100 cèntims. Es pot canviar els diners en els aeroports, bancs i hotels. També hi ha la possibilitat de pagar amb targeta de crèdit. Abans de fer el viatge és important saber quin és el màxim de diners que pots retirar de les targetes. Clima. El Marroc té un clima calorós a la primavera i estiu. És convenient portar gorra, ulleres de sol i crema solar. El temps pot ser molt variable. Per això s'aconsella portar un jersei amb maleta per excursions de muntanya. Cal portar coses còmodes i resistents. Com anar-hi? Al Marroc i... És important reservar l'allotjament amb 2 setmanes d'antelació i en 2 o 3 mesos si volem anar a alguna ciutat important en temporada alta. S'ha de confirmar la reserva 48 hores abans de fer el viatge. Cal tenir clar que si només et pots quedar a dormir, també pot incloure esmorzar. Tipus d'allotjament. Segons el pressupost de les persones que viatgen, hi ha diferents tipus d'allotjaments. Hotels petits, càmping, grans complets, turístics, cases particulars i moltes coses més. El menjar. Al Marroc hi ha molts llocs per menjar. Hi ha restaurants petits que ofereixen el menjar típic de la regió. El tracte acostuma a ser cordial i alegre. A les zones turístiques es troben els millors restaurants. En canvi, a la zona rural, la qualitat és inferior. El menjar típic. Tajin. Es diu tajin a l'instrument de ceràmica en el qual se serveix el menjar. Harira. És una sopa que els marroquins mengen especialment al Ramadà per trencar el dejuni. Cuscús. És un plat típic amazic preparat amb sèmola de blat barrejat amb diferents ingredients. El te. El te és la beguda més important de Marroc, sempre ben calenta i amb menta. És molt refrescant a l'estiu i a l'hivern per combatre el fred. I quan no hi ha la menta, es pren sol o amb altres condiments. Es pren a totes hores, encara que si es pren abans de dinar o a la tarda. S'acompanya de pastissets, galetes o fruits secs. Vestits tradicionals. La roba tradicional dels homes és la jullaba. Es tracta d'una túnica ampla amb caputxa. S'acostuma a acompanyar amb una gorra i unes sabates toves sense sola. La roba de les dones és molt colorida, com si fos un vestit, i també porten un mocador al cap. Les festes més importants. Les festes més importants són els casaments. Els dies del casament al Marroc són 3 i cada dia té les seves coses i rituals diferents. Per celebrar aquesta festa vestim amb roba especial. És una festa molt divertida. El Ramadà consisteix en no menjar durant un mes l'any, des de la posada del sol fins a la seva anada. Abans de la posada del sol es menja una mica i es beu aigua, de manera que ens preparem pel dia següent. A la tarda preparem el menjar.
Llocs per visitar. En totes les grans ciutats hi ha oficines de turisme. Generalment s'ofereix un plan o un mapa de la ciutat i alhora informació turística de la zona. Els llocs més visitats són Tànger, Rabat, Casablanca, Fes, Marrakeix, entre d'altres. Flora i fauna. Hi ha diferents tipus d'animals, d'espècies europees i d'espècies africanes. La vegetació majoritària són els pins, els avets, les alzines i les palmeres. Souvenirs. Com ja sabeu, un souvenir és un record d'un lloc que s'emporta una persona que va fer turisme en forma de petit objecte. Al Marroc hi ha les alfombres, l'artesania, els articles de pell, els bordats, la ceràmica, les espècies i les joies. Curiositats. Els tatuatges de henna són una tradició popular al Marroc, utilitzada per les dones de diferents edats. Saludar amb la mà esquerra és un gest de mala educació, ja que s'utilitza per l'higiene personal. La mà dreta és la que s'ha d'utilitzar per saludar, menjar o rebre coses. Per finalitzar, aquí s'acaba el nostre pitxacutxa sobre un viatge al Marroc. Esperem que us hagi agradat i que algun dia el pugueu anar a visitar. Moltes gràcies per la vostra atenció i fins una altra!